si fuera independentista estaría profundamente enfadado. Estaría profundamente enfadado porque me gustaría que alguien ya aclarase de una puñetera vez algo tan sencillo como la pregunta, la fecha y después pedir al gobierno de España que permita, a través de un mecanismo que es la cesión de la capacidad de celebrar referéndum, que dicha pregunta y dicha fecha pues se sustancien en una consulta. Repito, nosotros no la queremos. Pero si fuera independentista, me gustaría que hubiese una cierta claridad, porque ¿cuál es el problema? La consulta es un instrumento para aquellos que quieren la independencia, no es un fin en sí mismo, no, volvemos a decidir de qué, para qué, para algo, ¿no? Decidir no existe, es el derecho de autodeterminación. No voy a insistir otra vez en un debate que creo que ya és estèril. O sigui, el dret a decidir sense pressupostos i sense cap reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya, o reformes importants que fan falta per sortir de la crisi econòmica, doncs ara ve el xoc amb la realitat. El xoc amb la realitat que és que els partits no es posen d'acord a l'hora de concretar allò que no passarà mai, que jo estic segur també que no passarà mai, que és una consulta per la independència o per un estat propi, que no deixa de ser també un altre engany, que és un estat propi. Baviera, els holandesos alemans també són un estat, Mèxic també hi ha estats, als Estats Units hi ha estats. Per nosaltres, pel Partit Popular, la prioritat, i precisament això, és sortir de la crisi econòmica, no sortir d'Espanya, per això. Fem una cosa que és més difícil, no? que parlar de conceptes abstractes que ningú entén. Fem reformes concretes, reformes laborals, reforma del sistema financer perquè torni el crèdit a les empreses, reformes moltes d'elles que són impopulars, però reformes que s'han de fer i que comencen a notar-se resultats. De mica en mica anem sortint de la crisi econòmica i això no és per art de màgia, i molt menys és per l'acció del govern de la Generalitat que no ha fet absolutament res en un any. És perquè es van fent reformes, que ja dic, moltes d'elles són impopulars, però que la gent jo crec que comença a apreciar i crec que al final serà també un punt clau per baixar aquest populisme que s'ha utilitzat contra Espanya, que al final, mira, la societat catalana sempre ha estat vanguardista en alguns moments de la història, per a lo millor, per a modernitzar la política, en certs aspectes de la llibertat hem estat a l'avantguarda, però en aquest moment som a l'avantguarda d'un cert populisme. I el que Itàlia és, per exemple, l'antipolítica, i el Regne Unit és la Unió Europea, que s'ha agafat aquesta idea contra Espanya i que si sortim d'Espanya se solucionarà tot. I això és mentida, s'està demostrant que de la crisi econòmica només se surten amb reformes i jo crec que això durant l'any vinent molta gent ho apreciarà. L'important és això, que hi hagi una confrontació, en definitiva els catalans el que volem és poder debatre entre nosaltres quin és el futur del país i alguns de nosaltres tenim clar. Algú apuntava que no sap ben bé què és el dret a decidir, doncs jo formo part d'aquest 80% del país que sí que sap el que és el dret a decidir, que és aquest 80% del país que volem exercir el dret democràtic a decidir què volem pel futur del nostre país. Alguns tenim molt clar des de fa molt de temps i estem treballant per fer possible que Catalunya s'esdevingui un país independent. En tot cas, estem fent un camí que és nou, per tant, no hi ha un full de ruta que ningú ens digui aquest és el camí clar a seguir. No és la primera vegada que aquest país, majoritàriament a través dels representants polítics, però sobretot, i aquest és l'element més important del procés actual, és gràcies a la voluntat popular. Per tant, aquest és l'exemple que estem donant a Europa i estem donant al món, que és un procés que no és, malgrat Madrid intenti dir això és el senyor Mas que se li ha parat al cap i... No. El senyor Mas respon a una realitat social, a una realitat que s'ha manifestat no una, sinó dues vegades i en anteriors ocasions. Ja s'havia manifestat, però amb molta fortalesa i de manera clara i rotunda l'11 de setembre de l'any passat i l'11 de setembre d'enguany amb la via catalana. Per tant, la voluntat del país és la que és i es va traduir en unes eleccions amb un 70% de participació ara tot just fa un any. Per tant, el Parlament respon a la realitat del que vol el país. Bé, començaré pel final. Nosaltres ens hem associat amb Convergència per fer una unió temporal d'empreses, que se'n diria, per aconseguir un fi concret que és la independència de Catalunya. Nosaltres està molt bé el dret a decidir, però nosaltres el que volem és que el país sigui independent. Tot el demés, diguem-ne que són jocs florals que estan molt bé, però el que volem és anar de cara a barraca. En tot cas, jo no soc, em sembla que aquí tots són diputats, o quasi, jo no en soc, i llavors per tant ho he vist des de fora. Que aquest procés no el lidera cap partit polític ni el lidera cap parlament, sinó que el lidera la societat.
És a dir, els partits polítics s'han vist obligats, alguns, a seguir allò que d'una forma clara, majoritària, sembla ser que ha decidit bona part del poble de Catalunya i per tant va anar-ne molt. Llavors, ni Convergència, ni Esquerra, ni Unió, ni Iniciativa, cap d'ells ha dissenyat un pla per anar cap a la independència de manera clara, sinó que s'han trobat amb una petició ciutadana, diguem-ne, que els obliga a tirar endavant, els agradi o no, perquè justament aquest món és el seu món. Algun que hi va haver un temps que semblava que també jugaria aquest joc, doncs ja s'ha despenjat. Per tant, jo crec que és un reflex, sense voler perdre la feina als diputats, però que els diputats estan seguint de la manera que més o menys interpreten que vol la ciutadania i van tirar endavant. Avui s'ha posat de manifest una altra vegada la complexitat del procés, la dificultat que té aquest procés i la necessitat de filar molt prim, de fer-ho molt bé. De cada pas que fem, decidim molt bé com l'hem de fer, amb el màxim nivell de consens possible i amb garanties que aquell pas ens permeti avançar en la idea de donar la veu als ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Que les urnes no són el problema, les urnes són la solució. I aquest és el plantejament. I per tant, avui, bàsicament, el que hi havia és alguns dubtes sobre quin és el millor instrument que ens ha de permetre portar la voluntat de votar en el Congrés dels Diputats per guanyar legitimitat a nivell internacional, a nivell intern i a nivell internacional, i fer-ho de tal manera que eviti que hi hagi tàctiques dilatòries. Dit això, el dret a decidir, quan es centra en matèria, òbviament és, diguem així, una paraula polisèmica. Aquí tothom té opinions molt diferents sobre el que vol dir, com es vol exercir, el que es vol preguntar. Perquè preguntar no és un projecte polític, a vegades ho sento. O sigui, el que és un projecte polític és a què es pregunta. A què es pregunta? Hi ha gent que ho diu clarament, hi ha gent que no ho diu clarament. Llavors, la nostra opinió és si el que caldrà és votar, perquè entenem que la situació actual així ho requereix, el que serà rellevant és què votem, quan ho votem i com ho fem. Perquè la política, com a la vida, l'important no és anunciar el que vols, sinó fer-ho possible. Fer-ho possible. Igual que la democràcia no només és comptar vots. No només és comptar vots. Hi ha moltes altres coses. Si no podem canviar-ho per poder votar, hi ha un menysteniment terrible de la voluntat de la ciutadania, quan la ciutadania diu que es vol expressar, per això nosaltres també entenem que hi hem de ser. Hi ha un procés de recentralització que accentua ja la sentència de l'Estatut. Tots els decrets de cada divendres de la senyora Soraya de Santa Maria, demolidors, avui han anat a queixar-se sobre la llei de governs locals, que ens arrabassa, jo que porto els temes socials, totes les competències en serveis socials als ajuntaments catalans i de la resta de l'Estat. I no han escoltat res, no han escoltat ni el pacte fiscal. Per tant, aquesta recentralització, aquesta deslleialtat, no pagant els deutes que tenen amb nosaltres, centrifugant i enviant deute que no ens pertoca. En resum, crec que tota la ciutadania de Catalunya, en la seva gran majoria, aquest 80% que dèiem, rebutja aquest marc actual. El rebutja i vol crear una cosa nova, vol trencar el que li diem en política l'estatus quo. En la forma que sigui, un 80% el vol trencar. I nosaltres coincidim que hem de crear, i aquí per nosaltres és la part important, ja no és crear només un nou estat o un país nou, sino que es crear un nuevo estat de las cosas. Para propugnar su desarrollo y su plenitud en sentido federal y mantener al mismo tiempo un concepto, el de derecho de autodeterminación, que cambia este modelo político y puede llegar a destruirlo. Claro, porque ¿sabes lo que pasa? Es que esto, el infantilismo, decir, lo quiero y lo quiero